Em dic María José San Martín Mardají. Treballo a l'Hospital Arnau de Vilanova, a l'ICS, des de fa 36 anys i en aquest moment sóc adjunta d'enfermeria de l'àrea quirúrgica a l'Hospital Arnau de Vilanova de Lleida. Vaig entrar al 76 de forma eventual i vaig estar treballant a les unitats d'hospitalització. Al 77 vaig tenir la plaça en propietat i ja vaig entrar a hospitalització de traumatologia. Després vaig passar com a infermera també a UCI, posteriorment a l'àrea quirúrgica i a l'àrea quirúrgica vaig desenvolupar les tasques d'infermera, supervisora i adjunta de l'àrea quirúrgica. Vaig estar de directora d'infermeria i ara en aquests dos moments torno a estar d'adjunta de l'àrea quirúrgica. En aquells temps hi havia moltes ofertes per poder treballar com infermeres i, per suposat, a la sanitat privada vam tindre força ofertes, però jo vaig apostar per la sanitat pública. Entre la sanitat pública, l'hospital de referència, l'Hospital Arnau de Vilanova, l'Hospital de l'ICS. Bueno, anècdotes moltes perquè són molts anys, no? Però una que la veritat és que va xocar molt va ser un diumenge que ens van telefonar el personal que treballàvem a UCI perquè es va cremar s'estava cremant la presó de Lleida, justament davant de l'hospital. Aleshores van començar a venir gent i quan jo estava arribant a l'hospital es vaig trobar amb uns traumatòlegs que venien de la presó i venien amb un embú, venien amb material, perquè resulta que únicament el que s'havia passat és que havia sortit fum, no? Un intern de la presó havia cremat un matalàs i va sorgir una alarma en la qual ens van immobilitzar amb un munt de gent. Gràcies a Déu no va passar res. Per mi l'ICS sobretot és el poder haver contactat amb tants professionals, amb tantes especialitats, amb tota una sèrie de mitjans que hem pogut posar en mans dels usuaris i del personal de la nostra ciutat, no? I sobretot, a veure, jo penso que el poder oferir a la ciutadania de Lleida unes cures o una assistència de qualitat, que jo penso que aquesta empresa ho pot donar. Un record, me'n recordo quan vaig començar l'àrea quirúrgica, que era una persona totalment inexperta, i valorar les persones que treballaven amb mi per la seva expertesa, tenint una edat, no? Avui jo penso que aquesta expertesa la porto jo, i ja m'he convertit en aquella persona que jo volia ser quan tenia 25 anys.